Ei, hola, què tal? Us en recordeu de nosaltres? Avui us parlarem d'una cosa molt important, que són les llums. I els clàxons. Pep, pep. Les llargues i les curtes. De clàxons només en tenim un. Pep, pep, un. Què és important amb unes llums? Que les bombetes no estiguin foses, que vagin, que ens il·luminin. Que hem de vigilar? Que les llums, a vegades les tenim com molt dretes. Els llums que vagin, I el clàxon. que soni. Pep, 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 pep. Pep, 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 pep. Pep, pep. Sense deixar sord, eh? No, i a les nits també això vigileu. A les nits vigileu de fer sonar el clàxon. Petes. Si vols anar bé, Passa l'ITV. I recorda que per passar l'ITV, tant les llums llargues com les curtes han de funcionar. Les curtes no poden enlluernar els altres vehicles. Cal comprovar el funcionament dels llums de carretera i els d'encreuament. Si el regulador d'altura és manual, també s'ha de revisar. El clàxon ha de funcionar. Si no passes, passa-la.